motiu del 90 aniversari de la institució i que ens reuneix a tots els valencians per a ofrenar amb allò més representatiu de la nostra música i la nostra dansa a la Mare de Déu dels Desemparats. La Banda Municipal de València, la Escolania de la Reial Basílica de la Nostra Senyora dels Desemparats, l'Orfeó Valencià Navarro Reverter, el grup de danses Alimara i els solistes María José Martos i Vicente Embuena actuaran per a tots vostès com a culminació dels actes de celebració en honor a la patrona de València. Moltes gràcies per estar així. Al llarg de les edicions de la Ronda a la Verge ens ha acompanyat la Banda Municipal de València. Així els tenim, novament, per obrir l'edició de la Ronda d'enguany, dirigida pel seu director Fernando Bonete Piqueras. Un fort aplaudiment per a la Banda Municipal de València, per al seu director. Ens interpreten Una nit del vals, de Salvador Giner.